és el centre cultural del poble. A més de 150 anys d'història, ha acollit actuacions de tot tipus, des de cinema, teatre i celebracions diverses. El casino de Tortellà està de celebració i per primera vegada el consistori ha decidit homenatjar durant la festivitat de Santa Cecília l'entitat per reconèixer la seva tasca durant la trajectòria que ha viscut el municipi. I en aquest cas, l'Ajuntament va estimar que, coincidint amb el 150è aniversari del casino, doncs es podria homenatjar a l'entitat, perquè és un lloc doncs, on la música hi ha sigut molt present. Sempre s'ha dit que Tortellà és poble de músics i, per tant, el municipi no vol deixar de celebrar la patrona d'aquest col·lectiu. Durant la festivitat, el consistori ja fa 15 anys que homenatja persones que han tingut un vincle amb la música i amb la vila, però aquest any ha decidit canviar-ho i homenatjar el casino, entitat que oferirà dissabte a partir de 6:45 de la tarda un concert a càrrec de l'orquestra de jazz Selva Big Band. El casino és l'escenari de Tortellà, on han passat diferents activitats musicals i altres també activitats de caràcter cultural, no? Perquè és, diguem, el teatre, és l'escena del municipi. Per a la celebració d'aquest dissabte s'ha creat un muntatge especial per a l'ocasió on es vincula la història del cinema i la música. El casino ha recuperat la pantalla per tal de projectar les imatges i oferir el concert en directe. L'entrada a l'esdeveniment és gratuïta i els actes dels 150 anys del casino continuaran passada la celebració amb més activitats.